Hola, benvinguts a tots, benvingudes a totes a una nova emissió del programa Gestió Empresarial que el fem amb el recolzament d'Acció. Avui parlarem al voltant del clúster de gourmet que està dins dels programes d'Acció i per això tenim al meu costat a la Marta Morós, que és la mànager del clúster Gourmet Catalunya. Benvinguda, Marta. Gràcies. Al costat d'ella tenim l'Ignasi Guas, que és el secretari del clúster gourmet i gerent de Chocolate Addiction. Després ja ens explicaràs i concretaràs. Gràcies per venir, Ignasi. I al seu costat tenim el Josep Miret, que és el president del clúster gourmet i gerent de Codí. Gràcies i benvingut. Doncs per començar, si us sembla, preguntarem així, potser la Marta ens pot explicar què és un clúster. Comencem a centrar una miqueta el tema. Què és un clúster? El clúster és un conjunt d'empreses i institucions del mateix sector que es posen a treballar junts, bàsicament, per respondre a reptes que puguin tenir conjuntament, aprofitament d'estratègies. És una anàlisi o un agrupament d'empreses diferent i contraposat quasi amb una associació clàssica. Per tant, de clúster estem parlant amb estratègies guanyadores, estratègies d'un mateix sector i diferents agents d'aquest sector que treballen conjuntament per aprofitar-les. Per tant, el clúster gourmet, què és? El clúster gourmet és l'associació d'empreses i institucions que treballen al voltant del consumidor gourmet. En aquest cas és com si diguéssim una foto del sector alimentari bastant innovadora, que potser tradicionalment s'havia treballat en els sectors més aviat monoproductes, és a dir, potser el sector porcí o el sector de làctics, etc. I aquí el que tenim en comú és el consumidor final, és a dir, és un clúster totalment orientat a mercat. I en el clúster estan benvingudes empreses i institucions de tota la cadena de valor del gourmet, que podem parlar des de fabricants fins a la distribució, l'hostaleria, passant per proveïdors de matèria prima, cuiners, escoles de cuina, mitjans especialitzats, universitats, etc. Com és el clúster? Fa molt de temps o quin recorregut té i quins són els seus objectius? El clúster neix al març del 2010, per tant acabem de complir una miqueta més de 3 mesos, hem fet els 4 anys. Va néixer després d'un estudi del sector identificant que hi havia un gruix suficient d'empreses, més o menys estem parlant d'unes 500 empreses que tenen unes característiques comunes i per tant tenia sentit que comencessin a treballar en claus de clúster i es crea amb l'objectiu primordial, principal, de promoure la competitivitat del sector al voltant de diferents eixos, que és principalment crear una imatge de qualitat de marca conjunta i aquesta imatge conjunta de qualitat de producte ajudar les empreses que s'internacionalitzin, que facin distribució i comercialització conjunta per aprofitar sinergies, que s'apropin a la gastronomia, que donin valor al seu producte, etc. Quines actuacions més rellevants ha dut a terme el clúster? Nosaltres hem estat aquests 4 anys treballant molt a prop de les necessitats de les empreses que estaven dintre de l'associació, és a dir, quan parlem del clúster, el mercat objectiu, com si diguéssim, nosaltres tenim unes 500 empreses, però el que tenim dintre de l'associació són aquests 33 socis i aleshores hem anat fent activitats al voltant de les seves necessitats, que s'han centrat principalment, hem treballat el tema de la internacionalització, estan presents en 4 fires, en les quals dues a Barcelona, que són la Fira Alimentària, però és una fira molt internacional i en aquestes fires les empreses han tingut contactes amb compradors internacionals. Una fira a Dubai, que és la fira de World Food, que és la més important de la zona en producte d'alimentació, i a Londres a la Specialty Gourmet Food Fest, que és UK o Regne Unit, també un mercat objectiu per aquest tipus de producte. Molt bé, Marta, abans de continuar parlant, si us sembla, anem a publicitat uns segons i de seguida tornem. No marxeu. Què deurà ser allò que em farà gran? Penses, deurà ser l'edat, els èxits, la joventut, la bellesa. Res més allunyat de la veritat. Només hi ha una cosa en aquest món que et farà gran. Ser fidel a tu mateix. A CaixaBank fa més de 100 anys que som fidels als nostres valors i això ens ha fet grans, perquè no som només un banc, som CaixaBank. El que està fent és el públic. En el cas del polític és un servei a la comunitat, en el cas del funcionari és un servei. El puesto de delegado territorial de la ONCE en Cataluña desde hace poco
sustitución de Teresa Palaí, que además... I, per exemple, ens estan pujant una mica els accidents de trànsit. Estem notant que la gent va una mica més estressada, que a vegades pel fet de canviar d'autopista. Seleccionar personal o una persona nova a l'empresa, com encara aquesta persona... De demanar que hi ha moltíssimes comunitats que són receptores d'aquesta solidaritat que ha tingut sempre a Catalunya, que poden Juan Carlos desde pequeño juega con niños mayores y se comía unos gorros. Pero le daba igual, nunca dejaba de innovar y de probar cosas nuevas. Por eso cuando lo normal hubiese sido jugar desde fuera, él prefirió crear un nuevo tiro, la bomba. Y es que cuando amas tanto el baloncesto, siempre encuentras la energía para continuar. Endesa, energia per la vida. Bé, ja hem tornat, això passa molt ràpid. Continuem parlant amb el representant dels clústers de gourmet. El meu costat tenim a la Marta Morós, al seu costat l'Ignasi Guasch i el Josep Miret, i continuem parlant i ens expliquen al voltant del clúster. Ens estaves explicant abans els membres, el tipus d'empreses que formen part, però d'on surt la iniciativa de la creació del clúster Gourmet Catalunya? D'on surt? Com neix, no? Com neix. La iniciativa surt de l'administració i en aquest cas del Departament d'Indústria, que fa una feina de política industrial d'anàlisi del sector i, com deia una mica abans, fa una anàlisi bastant innovador del sector de l'alimentació, identifica que hi ha aquest nitxo, aquest target d'empreses que estan anant en aquest sector i que tenen aquestes característiques comunes, i el que fa aleshores, al voltant una mica abans del març del 2010, que és quan es constitueix, el que fa és convocar el sector i presentar la proposta de per què no us constituïu en format de clúster on podreu dur a terme tot aquest tipus d'activitats i aprofitar aquest tipus de sinergies entre vosaltres. Arrel d'això, 6 empreses una mica agafen les rendes, que són les que inicialment constitueixen la Junta, i a partir d'aquí es va construint, es va ampliant amb nous socis i anem treballant. Perquè oi que tenim per aquí la quantificació del sector, perquè és prou ampli. Si ens podeu passar les imatges, veiem aquí el número, quantificació del sector, el nombre d'empreses. Sí, en total són unes 800, però d'aquestes empreses això, un 60% és el que és alimentació i el 40% restant el que són begudes, vins i caves, cerveses també, però vins i caves, evidentment un sector molt fort a Catalunya. Clar, és que estem parlant d'un sector que és amplíssim, perquè són moltes tipologies d'empreses, de negocis que estan inclosos dins del que és el gourmet en general. L'altre que tenim seria la facturació que també és prou important. Correcte. Altre cop aquí té més pes l'alimentació. S'ha de dir que són facturacions importants, però són empreses majoritàriament, no tenim grans empreses dintre del sector, són empreses més aviat petites, el sector està bastant atomitzat, és a dir, que hi ha un important nombre d'empreses, però són empreses de talla bastant mitjanes, si no microempreses. I de fet també és clau per l'ocupació, no? Com tenim l'ampliabilitat dels treballadors? Correcte, sí, són prop de 4.000 i escaig de treballadors i és un sector, a més és un sector que, malgrat la crisi, sembla que vagi creixent. També és un sector que el sector de l'alimentació, potser empreses que s'han mogut cap a aquest client per diferenciar la seva producció també del que pot ser més producte de gran distribució. Per tant, és un sector que nosaltres estem convençuts que té futur i, per tant, dintre del sector de l'alimentació, que és molt important a Catalunya, doncs és un nicho important. Quines empreses formen part? Aviam.
Més o menys, clar, no les sabrem totes, són tres, ja hem comentat, la Marta ha comentat que sou 33, vosaltres dos que esteu integrats amb el clúster i que formeu part de diferents empreses. Qui pot formar part? Quines teniu en aquest moment? Expliqueu una miqueta. A veure, pot formar part del clúster tota empresa que tingui un producte gourmet o estigui relacionat amb el món gourmet, com ella molt ben dit. No té que ser un elaborador gourmet. Deixa'm que abans ella comentava com es va iniciar el clúster. Jo crec que és molt important quan Accions va reunir, Ignasi, vam anar a una reunió i que veure què ens presenten, no? El primer que ens van dir i ens van explicar que era un clúster, que per nosaltres era una cosa nova. Clar. Jo crec que això és un punt molt important perquè fins ara, o almenys m'havia passat a mi, jo vinc del món de la xocolata, nosaltres produïm les Catànies de Vilafranca i nosaltres estàvem en associacions sempre de la xocolata, el qual nosaltres teníem un pes molt petit i quan anaves a l'associació el que es discutia, el que s'havia de decidir, realment no anàvem nosaltres amb el nostre tamany. Perquè, amb tot el respecte, quan tu estàs sentat al costat amb els de Nestlé o amb els de Cadbury, etc., el que ells discuteixen són les altres necessitats que nosaltres no teníem. I el que ràpid vam identificar amb el clúster era aquest punt en comú, que són els nostres consumidors. O sigui, jo al final tinc més clients en comú amb un que faci marmelades gourmet que amb el propi Nestlé, per dir-ho així. Per tant, veiem que teníem molts més nexes dins el món gourmet amb altres empreses d'altres sectors que no pas el propi de la xocolata. Jo crec que això és molt important identificar això, que això és el que realment ens va unir empreses d'embotits amb xocolates, empreses que fan torrons que tenen una caviar tòfona, olis amb salses, etc. El nostre punt d'unió és el consumidor i les necessitats que tenim amb el consumidor. Arrel d'aquí també, el bo que té el clúster és que no és vertical, no és només d'elaboradors, sinó que és horitzontal. L'aportació d'institucions acadèmiques, institucions de formació, institucions I+D, com IRTA, etc., ens dona una cadena de valor i ens dona un potencial realment molt gran i que de forma individual ens seria molt complicat. M'he adelantat una miqueta el que havies dit, no? Referent a les empreses que formen el clúster, doncs et dic, per nosaltres no hi fiquem masses pegues, no hi fiquem masses entrebancs, tota empresa que tingui un nexe d'unió en el que és el món gourmet i que tingui un origen català, perquè som el gourmet català. Aleshores, això que comentaves, la motivació de la vostra empresa va ser concretament aquesta, que veu veure que teníeu més proximitat o que podíeu aprofitar un entorn on hi havia una altra tipologia d'empreses, però que d'alguna manera eren complementàries a la vostra de cara al client final, no? Exacte. I ens veies que els problemes propis d'una empresa del nostre tamany i tal, doncs, alguns eren comuns a altres empreses, el qual et dona unes sinergies, et dona una informació molt més potent, per dir-ho així. I a més, amb l'època que m'ha travessat i que encara estem travessant de crisi econòmica, és fonamental buscar sinergies amb altres companys. Això us ha ajudat? Vull dir, la vostra experiència amb el temps que porteu al clúster, veus que és positiva en aquest sentit? Sí, totalment. Fins i tot amb l'Ignasi hem iniciat un projecte de distribució conjunta, és a dir, Bombots Codilla com a tal i és complicat obrir tendes pròpies, però amb altres empreses del clúster i han fet un primer intent d'obrir un projecte comú i estan desenvolupant tot aquest tema. És a dir, som del parer que realment la unió fa la força i nosaltres ho tenim clar, no ens veiem com a competidors, no ens veiem com a col·laboradors en aquest sentit. De fet, tenim una foto, no sé si ens la podeu posar des de producció, d'alguna d'aquestes reunions, no sé si potser va ser d'aquesta primera que tu mencionaves, no. Sembla que aquesta és del 2013, no? Aquesta és la darrera immersió estratègica que vam fer el 2013, que nosaltres fem un cop l'any. La immersió estratègica és un dia i mig de reflexió del sector. Obrim a tot el sector, no només als socis, i estem un dia i mig, doncs, això mateix, pensant una mica i aprenent de certs experts en certes temàtiques que nosaltres decidim i identifiquem d'interès comú a les empreses, principalment als socis, en aquest cas,
en els quals ja es dona peu a molt intercanvi i moltes identificació d'oportunitats. Per exemple, en aquesta darrera edició vam fer una cosa força divertida que va anar molt bé, que és com una espècie de speed meeting, no? Doncs amb una empresa que seguia davant de l'altra i en 3 minuts o en 5 minuts s'havien de presentar, explicar què podia oferir l'una a l'altra i canviar, no? I sembla que no, però són coses que surten en aquell moment amb possibilitats de futur. Fantàstic. Ignasi, ens ha explicat el Josep la seva participació en el clúster, tu ets el secretari general del clúster i, com dèiem abans, el gerent de Chocolate Addiction, que m'has dit que volies puntualitzar, no? Perquè és una societat. És una societat, però la idea de nosaltres és gestionar un concepte de xocolata amb una marca principal que és Petit Plaisir, però estem desenvolupant unes altres marques també per accedir al consumidor. El tema clúster ens ha ajudat molt perquè ha estat un concepte de col·laboració, com deia el Josep, amb altres empreses per poder arribar a la gent amb botigues, amb concepte d'estudiar mercats, amb formació. Hem fet un equip divertit perquè quan ens reunim cada mes amb la Junta i gent que es convida de fora, sempre surten idees i et donen pistes per on anar. I en aquest moment que portem 5 anys o 6 de crisi, que tot semblava difícil, una de les esperances per a les empreses ha estat això, dir, poder reunir-te amb companys que estan amb les mateixes problemàtiques i agafar idees divertides, dir, mira, encara podem fer coses, anar junts i anar per aquí. Molt bé. I què n'obtenen les empreses? Les empreses que vulguin accedir, què n'obtindran? Vull dir, vosaltres ja esteu a dins, sabeu quina ha estat la vostra motivació i que és positiu, no? Però què n'obtindran? Per fer una mica d'explicació més ampliada. Hi ha com 3 eixos. Obtenen informació al mercat, perquè el que més coneixem al mercat són les pròpies empreses, i amb aquestes reunions, etc., es posa molt de relleu de com està el mercat, què està passant cada una de les empreses, i que tens una informació bastant bona i bastant directa del mercat. 2, poden obtindre sinergies entre les empreses, és a dir, com nosaltres, per exemple, que hem fet això de la distribució conjunta, etc. I un altre que tenen un pla d'activitats a fer, un pla d'accions, com pot ser el del corner, com pot ser assistir a una alimentària de forma conjunta, a una fira internacional, etc. I més que n'estan desenvolupant. És a dir, que es pot nodrir d'informació, es pot nodrir d'avantatges de col·laboració i, a més d'unes accions a fer que per una empresa individual serien bastant complicades. Molt bé. Si us sembla, anem a veure un vídeo on surt el cuiner Albert Marimón de Fogons de Forès, que ho digui bé, no? Cuina amb els productes de la Catalonia Gourmet, precisament, i tot plegat s'ha fet amb la col·laboració de l'Escola d'Hostaleria i Turisme CET. Si ens ho poseu, sisplau. Gràcies per convidar-m'hi. Nosaltres, jo estic més a la zona, nosaltres tenim la central a Tàrrega, vam obrir el primer xiringuito aquí a Barcelona, em vaig anar cap a Tàrrega per proximitat amb la família de Xins, que són del nord de Tarragona, que tenim Prades, Comalats, que ara Prades coneix molt pel tema del vi, del Priorat i tot això. Cada un d'aquests productes, hi ha una persona al darrere que la mira. Hi haurà molts productes aquí al darrere, potser que tenen un nom o una marca catalana, i ara mateix soc una mica desconeixedor, tot i que conec per les marques, per la marca que seria el que fa força amb cada un d'aquests productes, ho podem conèixer per això, però no els conec personalment, no hi he tingut gaire connexió. Però les marques fortes, jo m'hi tiro molt cap als productors perquè ens ajudin per poder empènyer el producte.
i amb aquest arròs és espectacular. Troquelar, fer el farcit, que se refredés, embolicar-lo, bueno, i el format era aquest. La que fan el Pallats, bueno, la que té la Laura, padella ecològica, representa que no menja res més que herba del terra i, a més, herba que estigui controlada, no? Tal com es mime, no? Que aquesta gent diu, hostigueta, podem entrar aquí, diu que és un producte gourmet, no? És una hamburguesa que en diuen Natros, que estan entrant a mercat. És 100% natural, porta dreta. Aviar, Catalunya, país de tòfones, és realitat, i estan fomentant ara el tema del cultiu ja, i que cada cop la gent en cultivi més. Els pastissers ja ens els fem a vegades quan se'ls emplen, no?, les catànies. Bueno, en principi hem fet un arròs amb llet, un arròs amb llet clàssic, amb aquest mateix cremador, sí. Acabades com a restauradors, suposo que tires més al detall a l'hora de presentar-lo a casa, xocolata amb llet, xocolata sense, no?, amb ametlla... No? 130 i alguna cerveses ja a Catalunya, pot ser? Artesanes? Aquesta aigua d'on neix? De la Garrotxa, de la zona volcànica de la Garrotxa. Ara va, aneu fent. Ja està. Doncs molt bé, aquest vídeo, des de luego és una representació de productes, tots els alumnes, vosaltres que també us hem vist per allà, al final la Marta fent-se una foto també, doncs és pràcticament un aparador de tot el que representeu. Ignasi, què han de fer les empreses que vulguin participar i formar part del clúster? Primerament tindré inquietuds per créixer, per fer coses, per treballar en grup i buscar una mica el seu lloc. Dintre som molt variats, tenim molta... O sigui, toquem tota la cadena de valor, des de proveïdors, agent de comunicació, agent de formació, empreses una mica més gourmet molt petites i unes altres que ja s'han fet el pas cap a la cosa una mica més industrial, que tenen més abast, encara que sempre mantenim les tradicions. I una mica la idea és que quants més siguem, encara que siguem competidors, que puguem fer projectes, perquè si som un número d'empreses gran, surten més projectes, encara que no participin els 50 o tots els que siguem, surten projectes divertits per tema de xarxes socials, tema de LinkedIn, tema de noves tecnologies, tema de viatges i coses per fer anàlisis de mercats diferents i fer estudis. O sigui, estem tocant moltes coses diferents que amb una empresa petita no es podria fer. En canvi, amb el concepte de clúster tenim moltes més oportunitats per aprendre i per arribar als mercats i als compradors de nivell amb més facilitat. Aleshores, una empresa que sigui del sector, quan costa? Què ha de fer? A on ha d'anar?
per formar part del clúster. Josep. Bueno, primer s'ha de treure la nostra pàgina web i... Quina és la vostra pàgina web? És catalonyagourmet.cat. Perfecte. Doncs des d'allà ja pot enviar una informació de l'empresa amb la Marta. La Marta ràpidament es posarà en contacte amb ell, llavors a través d'una entrevista, és relativament molt fàcil. S'ha de pagar una quota, que és segons el tamany de l'empresa, pot ser una o pot ser una altra, però bueno, jo diria que per el que es paga, per el que s'obté, surt molt bé de preu. Quina és la quota més petitona? Us pregunto perquè avui no entren telespectadors en directe, però és una pregunta que amb altres clústers ha sortit. La més petita són 750 euros. Val, perfecte. Anual. I a més, com a empresa gourmet, és molt interessant entrar dins el nostre clúster perquè nosaltres tenim una ambició molt gran, que és, nosaltres hem fet com una mena de reflexió i hem dit, qui coneix millor el mercat gourmet que nosaltres? És a dir, hi haurà gent que el coneixerà tant com nosaltres, però no millor. I llavors nosaltres el que volem fer és una proposta de cultura gastronòmica gourmet bastant important de cara al consumidor. Nosaltres tenim l'avantatge que el clúster, al no ser vertical i ser horitzontal, podem donar veu tant des de la formació, des de l'elaboració, des de la distribució, etc. Doncs, per tant, nosaltres ens volem convertir, crec que ja ho som, però ho hem de fer arribar a la gent, com ser un referent a l'hora de les inquietuds de gastronomia, d'aquests nous foodies que surten, etc. Doncs que el gourmet català nosaltres ser la gran referència d'ells, on puguin trobar o puguin començar tota sèrie de necessitats, tant siguin de productes, com d'aconsellar restaurants, com d'aconsellar mil coses, el que forma el món gourmet. Nosaltres ens volem convertir en aquest gran referent del gourmet a Catalunya, perquè ho som, però ara ho hem de demostrar de cara a fora. Per tant, crec que això és un actiu que per a les empreses gourmet, des del meu punt de vista, és molt important ser-hi. Perquè ara quin és l'estat del projecte? En quin moment us trobeu al clúster? Si voleu... Sí, comenta tu. Marta, vinga. Vosaltres aporteu la vostra visió. Jo crec que hem fet una consolidació i un salt important en els últims mesos. Potser s'inicia tot una mica amb el taller amb l'Albert Marimón que han sortit, perquè 2 setmanes més tard vam estar a Alimentària, vam tenir una presència força important. En l'edició de feia 2 anys érem 14 empreses, ara érem 30 empreses que estaven exposant de manera conjunta i sota un mateix concepte, que era Fine Selection en anglès, que al final és producte de qualitat, o vine aquí a descobrir el bo i millor de Catalunya, i després ja descobriràs diferents marques, però sí amb aquesta, el que deia jo al principi, amb aquesta imatge conjunta. Jo crec que hem fet un salt els últims mesos, hem consolidat el clúster a nivell de nombre d'empreses, a nivell d'abast de Catalunya, vull dir que en tenim per tot el territori i al principi potser a més de la província de Barcelona, de transversalitat, perquè hem tingut recentment la incorporació d'un punt retail, d'una botiga, en aquest cas més gourmets. Hem tingut recentment fa una setmana la incorporació d'una empresa petitona, però una empresa que està molt innovant en tema de panel de consumidors, i que es diu Smart Food Innovation, i són uns nois que ens faran propostes interessants per conèixer, perquè les empreses coneixin millor els consumidors. Per tant, jo crec, i amb el taller una mica que referenciem a l'Albert Marimón i el CET, doncs hem posat en pota la part aquesta que comentava el Josep, de fer-nos referent, d'apropar-nos a la gastronomia. Amb l'Albert tenim projectes i propostes per seguir treballant conjuntament amb ell, i per tant, recentment també, després de 4 anys, hi ha hagut un canvi de president, i el Josep és president del clúster des de fa un mes. Anteriorment, des del principi del clúster creat el 2010, el president Valeri Salgot Embotit Segó, la vicepresidència segueix sent Galet Estries, hi ha continuïtat a la Junta, perquè l'Ignasi, per exemple, és des del principi, i altres empreses, i sobretot que cada cop tenim empreses que s'estan involucrant més, i que deia l'Ignasi que estan trobant dintre del clúster el nicho on ells d'alguna manera poden aprofitar més la sinergia, i per tant en el moment que estem és moltes propostes, molts projectes encarrilats i moltes perspectives de fer coses. I col·laboreu amb altres clústers similars d'altres països o d'altres punts geogràfics? Dic que hi ha un clúster similar de gourmet i no volem ser massa poc modestos, però és veritat que no n'hi ha. És a dir, l'anàlisi aquest és molt innovador, específicament gourmet. Sí que hi ha iniciatives, evidentment, més regionals, potser de producte de qualitat al voltant del turisme i al voltant, però a l'abast transversal i a l'abast
de territori que té el clúster gourmet no és massa conegut, o sigui, no es treballa. De fet, hi ha un congrés internacional de clústers que fa 2 anys es va fer a Bilbao i jo vaig anar a presentar el clúster gourmet precisament perquè està orientat de manera bastant innovador. Per tant, sí que tenim i busquem relacions a nivell internacional amb empreses i amb institucions en clústers del sector de l'alimentació en general que ens pugui aportar o que puguem aportar, però la visió tan enfocada a mercat a consumidors és bastant innovador. Perquè com és el clúster gourmet de Catalunya? Té algunes particularitats específiques respecte a altres iniciatives o altres grups o hi ha alguna... Jo diria que el principal del clúster gourmet de Catalunya és la paraula gourmet, que ja amb la pròpia definició ja té tela, de què és gourmet, què no és gourmet, per dir-ho així. Això ha sigut també un dels grans taló d'Aquil·les que hem tingut, és per identificar què és gourmet i quines empreses poden estar dins el gourmet, sí o no, el qual a vegades els criteris no són del tot... No hi ha una descripció estricta, per dir-ho així. Nosaltres tenim molt clar des dels productors que és tota empresa o tot producte que té un valor diferenciat en quant a la qualitat. Però clar, això és molt ampli, per dir-ho així. Jo diria que el que ens diferencia molt dels altres és que dins el clúster gourmet hi ha empreses que facturen 11 milions d'euros i hi ha empreses que facturen 100.000 euros. El qual vol dir que a vegades les necessitats d'una com de l'altra són diferents i llavors també hem d'encabir que totes les necessitats siguin cobertes amb les diferents activitats que fem. Això és una... No diria que és un problema, perquè també és un enriquiment, perquè tenir també el punt de vista d'una empresa potent, com a gran, com una empresa petita, doncs aquests dos llanços també ens enriqueix. El que també ens dona una miqueta a vegades, diguem-ne, una problemàtica d'acció, per dir-ho així, però jo crec que això ja està bastant superat. Jo diria que en aquests 4 anys el clúster gourmet ha fet un creixement i ara ja comencem a tenir muscle a nivell de número d'empreses per fer activitats on hi puguin cabir-hi tothom. I ara crec que sí que és hora ja de treure pit i fer patxoca, i per això també estem dissenyant la primera nit del gourmet català, que no en volem donar molts detalls, que espero que ens tornem a invitar un altre dia per fer la gran exclusiva. Però que ara ja tenim muscle i tenim potencial també per fer una obertura més gran al consumidor i explicar al consumidor qui som i què podem oferir. I això ho teniu previst al llarg d'aquest any, 2015. 2015, abans. Podeu venir moltes vegades encara. Molt bé. I quin impuls pot donar el clúster gourmet a Catalunya? És difícil. Com a petit empresari, jo veig que el concepte clúster i gourmet pot donar un impuls de difusió de la cultura, de la cultura gourmet, del que és un producte, com s'elabora, quin tipus de manera de fer tenim les empreses més petites i a més podem fer uns projectes d'apropar el producte al consumidor via esdeveniments, fires i programes com aquest i tema d'internet, xarxes socials, on la gent pot agafar idees de com cuinar, com fer servir el producte, com rebre la gent a casa presentant coses noves. O sigui, al final volem ser útils per ajudar una mica al públic que amb productes com els nostres, de proximitat i de qualitat, poden fer coses molt divertides. I a més, el govern està apostant clarament pels clústers. I doncs vol dir que ells han identificat que el clúster té que ser una eina per enriquir més el valor al sector, per dir-ho així, sobretot per aquest caràcter horitzontal, a l'hora de donar creixement, no només vertical, sinó més horitzontal. I doncs jo crec que per mi és una línia molt adequada a l'hora d'impulsar, perquè sí, d'aquesta manera impulsen diversos sectors alhora, i jo crec que és un enriquiment, com sortien abans les dades. Nosaltres donem 3.000 i pico llocs de feina, som un sector que no és que hagi quedat molt tocat, però també hem rebut i estem lluitant, i que estem un creixement, però no m'atreviria a dir-ho amb la boca molt gran, però bueno, que ens en sortirem, i som potser dels primers que també donem llocs de treball.
Per tant, des d'aquí dic a l'administració que ens segueixi apujant i en tot el que pugui. Molt bé, abans heu parlat de les actuacions que heu dut a terme. Quines són les properes actuacions del clúster? Les més immediates, a part de la nit que has comentat, quines són les actuacions que teniu previstes? Nosaltres estem, com abans nombrava el Josep, en els 3 eixos del que se'n pot beneficiar una empresa, com si diguéssim, de formar part del clúster. Treballem amb el que és intel·ligència de mercat o moments de trobada de coneixement i intercanvi d'informació que l'empresa pot aprofitar i allà identificar o respostes als reptes que pugui tenir o identificació de possibles reptes que no ha identificat. I llavors això és un calendari, com si diguéssim, d'actuacions i d'activitats. Nosaltres, de cara al setembre-octubre, tenim previst fer una sessió sobre el tema del turisme gastronòmic, que és un dels projectes que tenim també embastats dintre del clúster. Hi ha moltes empreses que tenen ja alguna cosa turística, com si diguéssim, oberta a poder ensenyar al públic final, que al final ajuda a apropar aquest consumidor a l'origen del producte i per tant fer notorietat de marca i entendre el per què potser aquell producte en el punt de venda és més car que el del costat, origen, i per tant empreses petites altre cop que potser de manera individual els seria difícil tirar endavant un projecte com aquests, que poden tenir un molí d'arròs o una granja o una plantació més o menys preparada però no preparada per al turisme, doncs amb aquest tipus de sessions que fem de mà d'un expert que ens dona una miqueta les pautes de com tenir aquest o com identificar si aquest lloc és un producte turístic, les possibilitats d'arrencar-ho a nivell de dir, bueno, haig de fer aquestes modificacions, etc. I sobretot les sinergies que es donen entre les empreses, de dir, home, tu ets a la meva mateixa comarca o de la mateixa zona que jo, doncs després de veure la meva fàbrica per què no venen a la teva i llavors conjuntament fem alguna cosa. Per tant, això responent a un dels reptes i un dels factors que podem treballar dins del clúster. També al voltant entre setembre i octubre, també és veritat que en el sector gourmet, a partir de l'octubre-novembre, les empreses estan una mica bloquejades de calendari per tota la campanya de Nadal i per tant a nivell d'activitats les hem de concentrar una mica abans de novembre. Però també tenim una sessió de continuïtat d'una que s'ha fet al juny, que s'ha fet al voltant de les possibilitats o les oportunitats que et dona les noves tecnologies en el punt de venda, el concepte de mobile retail com a concepte de pre-venda, venda i postvenda, tots els potencials que aquestes eines poden donar. Es va fer una primera sessió més formativa i ara la segona sessió prevista per aquest darrer trimestre és verdament ja seure la demanda i l'oferta, empreses que tinguin una necessitat molt concreta, identificar l'ofertant d'aquesta solució, que no ha de ser potser una gran solució cara, sinó algo molt pràctic i molt personalitzat amb el que ell necessiti, altre cop en aquest voltant. A partir d'aquí planificar fires de l'any vinent, que nosaltres cada any estem, l'alimentària és un any sí, un any no, l'any que ve no toca alimentària, però sí que hi ha la Gourmet Madrid, per exemple, que també és una fira referent, on segurament tindrem una presència també a nivell d'estat, entre altres. Marta, doncs no sé, fins aquí hem arribat, no sé si voleu afegir alguna cosa més, ens hem deixat algun aspecte per comentar. Bueno, projectes, quan la Marta ha comentat projectes, nosaltres des d'un punt de vista com a petits empresaris hi ha 2 projectes molt interessants que creiem que ens poden ajudar molt. Un és la distribució conjunta, que al final com a petit empresari és molt difícil arribar a mercat, i una distribució entre diverses empreses tens més capacitat i pots fer coses més divertides, amb una mica de show cooking, una mica d'exposició de producte d'una manera diferent i estar en un lloc una mica també amb gràcia, per tindre més flux de tràfic i poder interactuar més amb els consumidors, que és un dels projectes que sempre hem estat treballant i a veure si aconseguim treure-ho cap endavant. Molt bé, doncs no sé, Josep, si vols afegir alguna cosa més. No, jo crec que ens emplacem un altre dia per parlar de la nit del... Correcte, no, això, fixa. Doncs jo crec que com una primera pinzellada està, no, bé. Convidar, evidentment, a les empreses o institucions que se senten identificades amb el que hem estat explicant que ens contactin. Molt bé. Si ha quedat clar o no, evidentment també, i que nosaltres estem oberts a poder explicar-los més detalls o seure o reunir-nos amb ells. Fantàstic, doncs Josep
Ignasi, Marta, gràcies per acompanyar-nos. Aviat tornareu, perquè ja ho esteu dient. Nosaltres encantades que ens acompanyeu. I a tots vosaltres, a totes vosaltres, doncs també gràcies per continuar amb a l'emissió dels nostres programes i us esperem aviat. Una forta abraçada i fins aleshores.